Tramitador genèric, la gestió documental. El tramitador genèric és un sistema d'informació que gestiona expedients electrònics integrat amb el gestor documental corporatiu Aresta, que en garanteix la seguretat i la integritat. Per poder fer una bona gestió documental, és imprescindible que hi hagi una feina prèvia dels grups transversals multidisciplinaris, GTM, creats mitjançant el protocol de gestió documental i arxiu, especialment per part de l'arxiver, que és qui analitza els expedients que han de conformar el tràmit per determinar tots els documents que en formaran part, quines metadades hi tindran associades, si seran signats i si cal fer-ne una còpia autèntica. El resultat de l'anàlisi documental el mecanitza l'administrador del tramitador genèric dins de la configuració general del tràmit. D'aquesta manera es facilita la feina a la persona que gestionarà l'expedient perquè, quan necessiti afegir o generar un document a un expedient, aquest document tingui associades les metadades corresponents. L'administrador és la persona clau del tramitador genèric com a responsable de configurar el comportament del tràmit al sistema. L'altra figura important és el gestor, que és la persona que treballarà dia a dia amb el tramitador genèric en l'impuls dels expedients del tràmit. Les metadades són un grup de dades que descriuen el contingut informatiu d'un objecte, en aquest cas de l'expedient i del document. El concepte de metadades és anàleg a l'ús d'índex per localitzar objectes. Els documents electrònics han de tenir vinculades, des que es creen, les metadades que en permeten la identificació d'acord amb el que s'estableix en l'esquema de metadades de gestió documental per a tota la Generalitat, que permet capturar de manera normalitzada la informació bàsica per identificar i gestionar la documentació que produeix un organisme. Així, si consultem les metadades d'un document, podrem saber-ne el context, per exemple, quin tipus de document és o quin òrgan el va produir. Un document predefinit és la fórmula que ha emprat el tramitador genèric per implementar la gestió documental i aplicar lògiques al document. No és un document en si mateix, sinó un instrument facilitador molt important que ajuda el gestor en el moment d'incorporar els documents a l'expedient. En la fase d'anàlisi del tràmit, l'arxiver defineix per a cada document que s'ha de produir les seves metadades, si cal crear-lo basant-se en una plantilla, la signatura, si cal fer-ne una còpia autèntica. L'administrador del tramitador genèric, en la fase de configuració del tràmit, ha de donar d'alta tots els documents predefinits necessaris. Quan un gestor ha d'afegir un document, un fitxer, a l'expedient des del seu ordinador, aquest document no conté metadades. Ha d'associar-lo al document predefinit corresponent. D'aquesta manera, el fitxer concret i les seves metadades resten associades. Aquest binomi, fitxer més metadades, és el que es desarà a l'Aresta. Per exemple, en un expedient de sol·licitud d'accés a la informació pública, és molt probable que s'hagi de generar el document administratiu resolució estimatòria total. En la configuració, l'administrador ha de crear el document predefinit resolució estimatòria amb les metadades que es poden preveure. Per exemple, tipus de document igual a TD01-016-resolució. Estat, definitiu. Origen, administració. Idioma, català. Productor, PDA, i òrgan, 19.773. Quan el gestor necessita crear la resolució estimatòria, ha de triar el document predefinit resolució estimatòria i es precarreguen les metadades predefinides per l'administrador. Altres metadades que no és possible de preveure, com per exemple la data de creació del document, les assigna automàticament el tramitador genèric. El gestor sempre pot modificar les metadades del document, però no és recomanable, llevat que l'arxiver hagi donat instruccions a aquest respecte. La resolució resta incorporada a la safata d'altres documents de l'expedient. Les plantilles són arxius que ajuden el gestor a crear documents amb un format concret, per exemple, amb el logotip de l'organisme i uns textos fixats que, amb la fusió de les dades de l'expedient concret, permeten confeccionar de manera normalitzada documents. És l'administrador qui crea les plantilles associades a un document predefinit. Per exemple, si el gestor ha de crear una derivació de les sol·licituds, no ha de redactar tot el document, sinó que l'ha de generar basant-se en la plantilla ja creada per l'administrador amb la fusió de dades. El document generat a partir de la plantilla, o sigui, la derivació de les sol·licituds, ja incorpora el valor de les dades corresponents. El document predefinit també és l'instrument clau per ajudar el gestor quant a les lògiques de signatura i còpia automàtica.
L'arxiver, en el moment de l'anàlisi documental, sap si un document concret serà signat i si s'ha de fer una còpia electrònica automàticament. Per tant, es poden incorporar al document predefinit els paràmetres de signatura, si hi ha flux de signatura i, complementàriament, si se n'ha de generar automàticament la còpia autèntica un cop signat. Les còpies autèntiques són documents electrònics expedits per una organització amb competències atribuïdes amb valor probatori ple sobre els fets i els actes que documenta i que equival a un original, amb efectes exclusius en el procediment administratiu. Tenen la mateixa validesa i eficàcia que els documents originals i la mateixa validesa davant la resta d'administracions. La còpia incorpora un codi segur de verificació, CSV-. Per exemple, l'administrador predetermina que la resolució estimatòria, un cop redactada, sempre ha de seguir un flux fins al vistiplau i la signatura a través del portasignatures digital. Quan el document ja és signat, predetermina que el tramitador genèric en generi una còpia autèntica. Quan el gestor, en el seu dia a dia, crea la resolució i l'associa al document predefinit corresponent, no només li està assignant les metadades. En clicar «Enviar», inicia el flux de signatura de la resolució mitjançant el portasignatures digital, on seguirà el flux predeterminat. La resolució retorna signada al tramitador genèric. Per últim, el sistema genera també la còpia autèntica. Des del tramitador genèric es poden enviar notificacions electròniques, és a dir, comunicacions oficials a la persona interessada realitzades per mitjans electrònics, de resolucions i actes, i se'n garanteix la posada a disposició que consisteix en la publicació de l'acte administratiu notificat a la seu electrònica de la Generalitat. En els supòsits en què la persona interessada vol rebre la notificació per correu postal, el tramitador genèric facilita la generació de la documentació per imprimir. Ofici postal que incorpora el número i la data de sortida de la posada a disposició del SARCAT i la targeta blava al gestor, un cop té la certesa de la posada a disposició de la notificació electrònica. El tramitador genèric també té un sistema que facilita al gestor controlar manualment l'estat de les notificacions postals. El document d'evidència de la pràctica de la notificació electrònica s'incorpora a l'expedient automàticament. En el cas del rebut de la notificació postal, targeta blava, el gestor n'ha de fer una digitalització conformada i afegir-la a l'expedient manualment. Els documents de treball és la documentació de suport que pot requerir la unitat de treball, el gestor, per afegir a l'expedient, per exemple, una fotografia. Aquest tipus de documents no es transfereixen a Aresta en el moment del tancament de l'expedient i no contenen en cap cas metadades. El tramitador genèric també inclou una eina molt important i útil, el cercador de documents. Aquest cercador permet fer cerques de documents per diferents filtres i metadades, que permet obtenir a la nostra cerca tots els documents que compleixin els criteris de cerca. Tots els resultats de les cerques executades al tramitador genèric es poden exportar a Excel. Si voleu saber més sobre el tramitador genèric, consulteu la intranet i també el vídeo «Què és el tramitador genèric?».